Bon vespre. Anunciem un cap de setmana tranquil fins diumenge migdia. A partir d'aleshores, canvi de temps, canvi en la dinàmica. No esperam una gran baixada de temperatura, tampoc esperam una gran ventada, sí que es veurà que refrescarà, també és cert que farà vent, però allò que esperam bàsicament és tenir dies més grisos a partir de diumenge i també amb precipitacions, és a dir, plourà diumenge cap vespre, també pensant que pot ploure dilluns, pot ploure dimarts i la setmana que ve, en general, si els mapes del temps tenen raó, serà moguda. En aquest terme esperam una setmana plujosa. Per tant, atenció a les previsions aquestes pròximes jornades perquè se presenten animades de ben segur. Començant repassant fotografies, com aquests darrers dies, fotografies de calma, de tranquil·litat, de nígols, també, a primera hora, tot i que avui el vent de ponent i de mestral ha fet net en determinats punts. Hi havia qualque nígol a la Serra de Tramuntana, aquests cúmuls decoratius molt fotogènics a la colònia Sant Jordi, sense gent, això també s'ha de destacar, les platges lliures ja de gent, qualque nígol decoratiu a darrera hora, des de Santa Margalida, des de Campos a l'altra punta de Mallorca, Sa Pobla, en definitiva, no hi ha canvis a curt termini. També mos fixam en els nígols del fons d'aquesta imatge perquè són els mateixos que s'han fotografiat en aquesta altra, a un vol Mallorca-Eivissa, nígols baixos, en definitiva poqueta cosa. Aquests cúmuls que creixien o provaven de créixer en pesos pel vent de component oest damunt la Serra de Tramuntana, i també hi ha verdor, sobretot en el camp a punts de l'interior de Mallorca, perquè aquest darrer mes d'octubre va ser plujós segons on, no per tot arreu. I darrera imatge, des del cap d'Artruig, a Menorca, al fons, les muntanyes de Mallorca i aquests cúmuls que pareix que amenacen, però que no, que aquestes pròximes hores podrien guanyar terreny, però en principi no deixaran precipitació i si la deixen, molt poqueta cosa. I avui fa 15 anys d'aquestes imatges, segurament el temporal més important dels darrers 60 anys a les Balears, aquell famós 11 de novembre de l'any 2001. Vent de fins a 150 km per hora, en un sol dia arribaran a fer 250 litres per metre quadrat a Solla, Mallorca, la Serra de Tramuntana, i en el bessó de la Serra de Tramuntana durant tota aquella setmana pràcticament se varen assolir els 1.000 litres per metre quadrat, un temporal que passarà a la història meteorològica. No tenim temporal en cartera aquestes pròximes hores, però sí que tenim canvis a la vista a partir de diumenge. I avui les temperatures han estat un dia més càlides, però en principi tot això s'acaba. Demà encara podran tenir qualque valor entorn de 20, com ha passat avui, però ja no tindrem aquests valors tan elevats que han tingut avui a Mallorca, per cert, amb bastanta diferència entre les temperatures de la Serra de Tramuntana per davall de 20 graus, de manera bastant clara, i en canvi els termòmetres capen al llevant, com aquestes tres darreres jornades s'han disparat 23 graus a Son Cervera, però, per exemple, a Palma també han tingut temperatura de 22 i fins i tot a Portopí de 23 graus, i capen al migjorn també ambient molt suau en general. També màximes de 19 a 20 graus, qualque valor entorn de 18, cap a Menorca, però en conjunt ha estat un dia càlid. Aquí sí que aquestes pròximes jornades pensant que el descens de la temperatura serà una mica més destacat que a altres punts de les illes. Tenim, de moment, una àrea lliure de nígols, però arriba aquesta massa de nígols. Es tracta d'una línia de front que serà la que durà els canvis aquestes pròximes hores. De moment, no és un front gaire actiu, de fet, està en territori anticiclònic, però sí que l'anticicló, vist en el cap de setmana, permetrà una entrada de vent de component nord que farà baixar lleument les temperatures, però augmentarà també, sobretot, l'humitat. Ho comprovem millor en el mapa isobàric previst per aquestes pròximes hores. I mos fixem, sobretot, en aquesta línia de front, que és la que veiem en el Meteosat, com a poc entrarà, i aquest anticicló, que en superfície serà el que dominarà el panorama. Realment és un mapa del temps que en aquest sentit engana, perquè les condicions anticiclòniques normalment no són condicions de pluja. Això són condicions per dissabte, i a poc ja tenim en cartera aquesta línia front, que serà la que durarà els canvis a partir de diumenge. Anticicló en superfície sí, però és una situació, insistim, que engana, perquè en superfície allò que tindrem és un bon passadís de vent allevantat, per tant bastant humit, i condicions amb altura, perquè tindrem aire fred. Per tant, anunciant precipitació a partir de diumenge. De moment, per demà dissabte, clarianes cap a Eivissa i Formentera, temperatures sense canvis, restes de vent de component oest, però restes, res a veure amb el vent d'aquest dia, que era bastant marcat. Més nívols a nit, demà de matí a primera hora, punts del nord de Mallorca. No descartant que a nit o demà de matí a primera hora pugui fer qualque brusca en aquest sector. Més sol a la resta i al capvespre ja moltes més clarianes. Van a la baixa les temperatures màximes. També van a la baixa les màximes, lleument, tant a Mallorca com a Menorca, però no se notarà gaire.
Si s'ha de notar, se notarà en aquests sectors 1-2 graus respecte a les màximes d'avui. Ben gris a primera hora, però també bastantes clarianes a partir del capvespre. I el dia que se notaran més els canvis serà dilluns a partir de l'hora baixa. Hi pot haver qualque precipitació ja de caràcter moderat en el sector de Menorca, després d'un dematí, que fins i tot hi podria haver qualque clariana. Gira el vent a component nord i situació marítima que encara continuarà alterada, sobretot en el nord de Menorca i també en el nord de Mallorca. En vista diumenge, pensant que Mallorca seria l'illa aquí on més podria ploure. No pensant que siguin grans precipitacions, encara diumenge, però sí que a la serra de Tramuntana, bé punts del nord-est, també cap a l'interior, podria ploure amb una mica de ganes al vespre, ja de diumenge a dilluns. I ja entrada la nit de dilluns, qualque precipitació cap a Eivissa. Però en principi, tant a Eivissa com a Formentera, diumenge, encara que tindran un ambient gris, no hauria de ploure. Aquí no canviaran els termòmetres. Situació marítima demà encara marcada per vent de component oest. La tramuntana no entra fins diumenge cap vespre, per tant demà vent de component oest. Però ja no passarà a la força 4, així com aquests dies tenien cops de fins a força 5, demà ja no passarà a força 4. Dilluns, vent de gregal, vent humit, per tant, atenció a les precipitacions, podrien ser destacables, a la serra de Tramuntana de Mallorca, i en conjunt serà un dia gris, a Eivissa, Formentera, també a Mallorca, amb pluges d'anar fent. No pensant que sigui un gran episodi de precipitació, però s'ha d'anar seguint, perquè depèn un poc de la posició final d'aquest anticicló i aquesta àrea de baixes pressions amb altura. Qualque brusca cap a Menorca, i atenció al vent de component nord perquè se reforça, serà gregal, estones llevant. Dimarts, dimecres, no acaba de fer net, seguirem amb passadís de vent a llevantat i mentre continuï aquest vent de llevant haurem de parlar de dies grisos i de possibilitat de precipitació. Ho deixem per avui, que vagi bé, bona nit.